idea de fer este curs de cooperació amb la universitat va sorgir en l'any 2001. El grup d'universitaris d'Assemblea de Cooperació per la Pau en aquell moment creiem que la universitat era algo més enllà de formar-te acadèmicament, no? Que era un període de la teua vida en el que te tenies que formar com a persona. Gràcies al curs de voluntariat que ofereix la Universitat de València vaig conèixer l'Assemblea de Cooperació per la Pau. Vaig conèixer com funcionava l'ONG, em vaig trobar molt a gust el seu funcionament, la seva forma de veure el món. El que vam aprendre sobretot són com les eines bàsiques i també una idea general de què és la cooperació internacional. El curs, a més, des de fa un parell d'anys, dona l'oportunitat de que algun dels universitaris que ha participat d'aquest procés formatiu pugui tenir una experiència a terreny. La meva experiència a terreny va ser a Guatemala i a El Salvador. Tots aquells projectes que portaven amb ells l'empoderament de les dones va ser realment enriquidora. Jo vaig estar a Tunísia, vam estar reunits en la UGTT, que és la Unió General de Treballadors de Tunísia, que després de la meva tornada, just una setmana després, van ser nomenats al Nobel de la Pau. Per tant, va ser com un cop he estat en ells, això és real. Formar part d'aquests col·lectius, formar part d'ACPP, a mi el que m'ha suposat ha sigut una experiència real, en la que toques, en la que observes, en la que vius, en la que mires a la gent i en la que de veres pots ser conscient del que és la societat, del que és el món, el que implica ser un ciutadà, al fi i al cap.